Bona nit. Comencem a aquesta hora l'emissió en simultani per TV3 i Catalunya Ràdio de l'entrevista amb el cap de l'oposició. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals preveu una entrevista anual en horari de màxima audiència amb el cap de l'oposició. L'obligació institucional se suma avui a una oportunitat periodística evident, la signatura fa menys d'una hora del decret de convocatòria de les eleccions del 27 de setembre. Li preguntarem a Oriol Junqueras des del punt de vista dels independentistes, sorpresos del canvi de rumb d'Esquerra respecte a la llista conjunta amb Artur Mas, i des del punt de vista dels no independentistes legítimament preocupats per cap on estan portant Catalunya. Parlarem de com s'ha arribat al 27S, però també de què tenen previst si guanyen per l'endemà. I també, és clar, farem balanç de la legislatura a la que Artur Mas acaba de donar punt i final. Comencem, doncs, l'entrevista al president d'Esquerra Republicana i cap de l'oposició del Parlament de Catalunya, Oriol Junqueras. Bona nit. Bona nit. Bona nit, Oriol Junqueras. Bona nit. Després parlarem de la seva funció, de com ha estat en aquesta legislatura com a cap de l'oposició, però abans que res, l'actualitat ens porta a parlar de la signatura del decret d'aquesta nit per part d'Artur Mas, del president de la Generalitat. Està d'acord en com s'ha fet? Creu que s'hauria d'haver fet algun esment al caràcter plebiscitari en el decret? Estem d'acord en com s'ha fet i el caràcter plebiscitari, en tot cas, li donarem al conjunt dels ciutadans o la majoria dels ciutadans que nosaltres estem convençuts que votaran en clau independentista. Per tant, qui li dona el contingut plebiscitari són els ciutadans amb els seus vots, no el pas al decret. El decret és el decret d'una convocatòria, d'unes eleccions al Parlament de Catalunya, que és l'instrument que en aquests moments tenim sobre la taula per fer la nova república, per fer la Catalunya independent. Vostè i Artur Mas i les entitats sobiranistes li volen donar un caràcter especial a aquestes eleccions, però és un caràcter que no apareix en cap lloc de la legislació espanyola, ni tampoc tothom ho veu d'aquesta manera. Avui mateix, per exemple, parlava Lluís Rabell de Catalunya Sí que es pot i no acceptava el caràcter plebiscitari d'aquestes eleccions. Per què serviran? És normal que la legislació espanyola no prevegui que hi hagin unes eleccions per proclamar la independència de Catalunya, perquè de fet té com un dels principals objectius l'estat espanyol impedir la independència de Catalunya. I també és normal que aquells que no estan a favor de la independència de Catalunya doncs no vegin aquestes eleccions parlamentàries com una oportunitat per fer la independència. Tot això és normal. En tot cas, som nosaltres, els que sí que som independentistes, els que som independentistes de tota la vida o els arribats a la independència des de fa poc, convençuts que és la millor eina que tenim per resoldre els problemes dels nostres conciutadans, els que votant, i votant majoritàriament en clau independentista i construint una majoria parlamentària independentista, és evident que estarem dibuixant unes eleccions que seran decisives en la història del nostre país. Si hi ha aquesta majoria, nosaltres estem convençuts que hi és i, en tot cas, farem tot el possible perquè hi sigui. Per què serviran exactament? És a dir, si ens situem a l'escenari del 28 de setembre, posem que els partits que estan a favor de la independència de Catalunya guanyen aquestes eleccions al Parlament amb una majoria absoluta. Què passarà? Doncs, primer de tot, que hi haurà una majoria independentista en el Parlament. Segon, hi haurà una llei de transitorietat jurídica. Aquesta llei de transitorietat jurídica el que ha de garantir, el que ha de fer, el que ha d'explicar al món, als ciutadans de Catalunya també, és que el marc legislatiu continuarà vigent fins que sigui progressivament substituït. Per tant, no hi haurà en cap moment un forat legal, no hi haurà mai un buit en la legislació, no hi haurà mai una situació d'inseguretat jurídica perquè hi haurà una substitució progressiva d'aquest marc legal. Per tant, una llei de transitorietat jurídica és molt important, entre altres coses també perquè a l'estat espanyol sabeu que la seguretat jurídica no la garanteix gairebé mai amb res i, per tant, serà tota una novetat que hi hagi un nou estat, un estat naixent, que tingui com un dels objectius garantir aquesta seguretat jurídica. Després nosaltres estem convençuts, i aquesta és una clau, una peça clau en l'acord, doncs que aquest procés per culminar amb la independència, aquest procés per fer la independència de forma efectiva, doncs es pot culminar en pocs mesos, es pot culminar amb 6, 8, 9, 10 mesos i per tant ens semblava que aquesta era una peça decisiva per arribar a l'acord i en tot cas és una peça importantíssima per explicar el que passarà en els mesos següents a les eleccions. Per tant, el que estarem fent és construir un estat que per sostenir-se necessita algunes eines que són imprescindibles, hisenda, seguretat social, etc., però també és evident que aquestes eines només les podem tenir si actuem amb la voluntat ferma d'esdevenir un estat.
Vostè diu que l'estat espanyol no sempre garanteix la seguretat jurídica, però vaja, veiem com es paguen els funcionaris, com es paguen les pensions. Vostès poden assegurar que durant aquesta transitorietat que presenten això continuarà passant? Del tot. L'estat espanyol no respecta o no sempre compleix amb els principis de seguretat jurídica i les proves són múltiples. Per exemple, l'estat espanyol té el rècord d'expedients oberts per violació de competència europea, és a dir, és l'estat que més incompleix les directives europees i algunes d'elles des de fa 20, 25 anys, etc. L'estat espanyol incompleix el principi de seguretat jurídica quan, per exemple, canvia les regles del joc en les inversions energètiques, per exemple, les renovables. Per tant, l'estat espanyol és una màquina de crear incertesa jurídica, de crear inseguretat jurídica respecte als inversors, respecte als ciutadans, respecte a les institucions europees. El nostre objectiu, evidentment, és garantir aquesta seguretat jurídica i en això té un paper importantíssim garantir a través de la Hisenda el pagament, evidentment, de totes les obligacions del nou estat i a través de la seguretat social de totes les prestacions dels nostres ciutadans. I també és evident que és molt més fàcil que els ciutadans de Catalunya, que són beneficiaris de la seguretat social, rebin les seves prestacions en una Catalunya independent que en un estat espanyol en el qual el president, el governador del Banc d'Espanya, ha dit en nombroses ocasions que no pot garantir, que de fet no garantirà el pagament de les pensions futures. És molt més segur una Catalunya independent, una república catalana, que un estat espanyol que ha fulminat el fons de reserva de la Seguretat Social. És molt més segura una Catalunya independent que té més actius, més treballadors per cada beneficiari de la Seguretat Social que un estat espanyol que té menys treballadors per cada beneficiari de la Seguretat Social. Per tant, el que sí que seria una imprudència temerària gairebé és mantenir-se en un estat que fa tot el possible per no poder garantir un futur digne als seus ciutadans. Aquesta mateixa setmana, per això hem sentit Miquel Valls de la Cambra de Comerç, també Gai de Montellà de la patronal catalana, parlant de més concreció pel que fa al programa econòmic de les opcions independentistes. Sembla que aquest discurs, que vostè ja li hem sentit també altres vegades, no se l'acaben de creure. Vostè pot, tornant a referir-me a la pregunta, pot garantir als funcionaris, als pensionistes, que continuaran cobrant cada mes durant aquesta transitorietat? Segur que sí. I, en tot cas, permeti'm un matís, un lleuger matís. El senyor Gai de Montellà no és el representant de la patronal catalana, és el representant d'una part de la patronal i d'una part que és molt rellevant, sens dubte, i que mereix tot el nostre respecte, s'entengui bé, però que també és evident que és una part minoritària del conjunt de la patronal del nostre país i que en el nostre país de patronals i de sindicats fermament compromesos amb el dret a decidir dels ciutadans de Catalunya, fermament compromesos amb la democràcia i respectuosos amb els resultats democràtics, afortunadament hi ha molts i són molt majoritaris. Per tant, aquest matís jo em sembla que és important. Segon matís, és evident que una Catalunya independent estarà en millors condicions de garantir el pagament de les seves obligacions, entre altres coses, perquè és evident que l'estat espanyol té un deute que li resultarà inassumible. És a dir, l'estat espanyol, que deu 1 bilió d'euros, per tant, el 100% del seu producte interior brut, actualment fa front en aquesta situació perquè el tipus d'interès està al 0,05%, és a dir, pràcticament al 0. I finançar una cosa molt grossa al 0% és relativament assumible. El problema, en tot cas, el tindrà l'estat espanyol quan els tipus d'interès, en lloc d'estar al 0,05, estiguin a l'1%. I, per tant, el cost del servei del deute s'hagi multiplicat per 20. I això passarà, sí, sens dubte, passarà, perquè la Reserva Federal Nord-americana fa molts mesos que anuncia que estem en el camí de l'increment dels tipus. I especifica, no vol dir necessàriament que això passi el 2015, però amb tota seguretat sí el 2016. Per tant, mantenir-se dins d'un estat que no és viable, que ha construït un model de desenvolupament econòmic que no és viable perquè està permanentment sotmès a les seves prioritats polítiques. Mantenir-se dins d'un estat que fa tot el possible per perjudicar la igualtat d'oportunitats dels ciutadans de Catalunya, per perjudicar la justícia social, per perjudicar el nostre creixement econòmic, seria una irresponsabilitat terrible, certament. Però la sortida d'aquest estat, el període de sortida d'aquest estat, no pot ser també molt car pels ciutadans, per les empreses que volen exportar, si efectivament hi ha un bloqueig per part d'Espanya, les institucions europees, perquè no es pugui continuar mantenint l'euro com a moneda de Catalunya? Nosaltres estem convençudíssims que
l'euro continuarà sent la moneda, entre altres coses perquè nosaltres som ciutadans de la Unió Europea, perquè, de fet, no s'ha produït en cap cas cap declaració que digui, ni hi ha cap article, ni hi ha cap reglament, ni hi ha cap directiva europea, ni hi ha cap tractat constitucional europeu que estableixi cap mecanisme d'exclusió de ciutadans que ja en són membres. Cap ni un. Però el govern espanyol ho diu contínuament, que sortirem de la Unió Europea si Catalunya vol efectivament ser un estat independent. I tant, i tant. El govern espanyol és evident que diu moltes coses i tots sabem que moltes de les coses que diu no són precisament certes. I el govern espanyol no és pas un prodigi de prestigi en les seves declaracions, ni davant dels ciutadans de Catalunya, ni davant dels ciutadans espanyols, ni davant de la comunitat internacional. Jo recordo perfectament quan el president Obama als Estats Units va dir prefereixo que Escòcia no sigui independent. Ho va dir, prefereixo que Escòcia no sigui independent. Aquella setmana el primer ministre espanyol, el president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, estava de visita als Estats Units i va intentar fer-li dir al president Obama respecte a Catalunya el mateix que Obama havia dit respecte a Escòcia. I el president Obama no ho va dir. I si no ho va dir, doncs alguna cosa deu voler dir, diguem-ne, no? I, per tant, si no hi ha cap mecanisme que prevegui l'exclusió de ningú, si Catalunya és un contribuent net del pressupost de la Unió Europea, si resulta que la major part de les exportacions espanyoles són exportacions que van cap a Europa passant per Catalunya, qui ens farà creure que l'estat espanyol estarà interessat en provocar un bloqueig que, a més, no depèn només d'ell, sinó que depèn del conjunt de les institucions, i les institucions no hi tenen cap interès d'un estat que, a més, està abocat a no poder fer front a les seves obligacions internacionals, per exemple, el seu deute, i aquest estat que no està en condicions de fer front a les seves obligacions internacionals tindrà prou força per obligar a unes institucions que en tenen molta més que ell a fer una cosa que no volen fer. No resulta gaire creïble. Vaja, no resulta gens creïble. Amb Barack Obama o sense Barack Obama, aquest és el quadre macroeconòmic que pinta, però anant a les coses concretes. L'endemà del 27S, tenen pactat un govern de coalició o de concentració conjuntament amb Convergència? El que tenim és una voluntat ferma, per part d'Esquerra Republicana segur, de fer un govern de la màxima concentració possible, perquè ens sembla, i des de fa molts i molts mesos, i de fet des de fa uns quants anys, que insistim en la idea que hauria d'haver-hi un govern de concentració. I nosaltres ens hem ofert reiteradament, hem dit, nosaltres estem disposats a formar part del govern, i a més, des de fa un parell d'anys, diem, no només estem disposats a formar part del govern, sinó que volem formar part del govern, volem entrar en aquest govern i volem que aquest govern sigui de la màxima concentració possible. La diferència està que l'acord actual, el que preveu és que aquest govern existirà i que en aquest govern les aportacions que hi podrem fer seran molt rellevants. I és un govern que no està tancat a militants d'Esquerra Republicana o de Convergència, de la mateixa manera que no ho estan les llistes. I la prova és que les llistes, o la part de la llista que porta Esquerra Republicana, té uns quants independents rellevants, diguem-ne, no? Per tant, govern de concentració, o de la màxima concentració possible, govern de la màxima unitat possible, un govern que reflexi al màxim la diversitat molt gran de la nostra societat, però que també expressi amb veu molt clara quin és l'objectiu, que és l'objectiu d'una Catalunya independent posada al servei de les necessitats i dels interessos dels seus ciutadans. Vostè serà el vicepresident d'aquest govern? D'això no n'hem parlat i, en tot cas, quan toqui parlar-ne, en parlarem molt de gust. I jo intentaré sempre ajudar tant com sigui possible, com hem fet sempre. Veurem, en tot cas és una decisió que haurem de prendre, que haurà de prendre també Esquerra Republicana en aquest cas, que haurem de prendre entre tots. Veurem. De moment no n'hem parlat mai. Jo em sembla que la posició que jo ocupi és molt poc rellevant i, en tot cas, amb tota certesa, és absolutament irrellevant comparada amb el conjunt del procés i del que representa. I a Esquerra Republicana hi ha molta gent molt preparada, per tant, el que faci Oriol Junqueras, la posició exacta que ocupi Oriol Junqueras, és molt poc rellevant. Nosaltres no ens heu sentit mai, mai de mai, dir, escolti, o hi soc jo o tal cosa no passarà, mai. Nosaltres sempre estem aquí per ajudar, sempre ho hem fet i sempre ho farem. Per tant, el seu objectiu és un govern de Convergència i Esquerra Republicana i fer Artur Mas president. Un govern de la màxima concentració possible, de la màxima unitat possible, obert a la màxima diversitat del nostre país, que tingui clar que anem a fer la independència. Però haurem de ser Convergència i Esquerra perquè la CUP ja ha dit que no estarà en un govern amb Artur Mas i la resta de partits no estan en el mateix càrrec que vostès. De partits en aquest país n'hi ha molts. Afortunadament, alguns dels quals, no només Esquerra Republicana i Convergència Democràtica de Catalunya, estan presents en aquesta candidatura. No només Esquerra Republicana i Convergència Democràtica estan presents en aquesta candidatura.
Segon aspecte, no cal participar d'una mateixa candidatura per formar part d'un mateix govern. El món està ple d'exemples de candidatures diverses que han format un sol govern. Per tant, ja ho veurem. La posició d'Esquerra Republicana, la màxima unitat, quants més millor, contra més expressió d'aquesta diversitat millor, sempre que quedi ben clar que el que anem a fer és que anem a fer la independència. I com deia el cap de llista, en Raül Romeva, anem a per totes. Esquerra Republicana hi ha anat sempre. I la diferència, en tot cas, és que ara n'hi ha més que també van a per totes. Doncs, escolta, esperem que això sigui molt més que suficient. Sobre el anar a per totes d'Esquerra Republicana és evident que no hi ha cap dubte ni aquí ni enlloc del món. Vostè ha dit, anem a fer la independència. Com es fa això? És a dir, vostès el primer que faran al Parlament de Catalunya és fer una declaració, com la defineix? Una declaració nominal d'independència? Una declaració que expliqui al món que hem iniciat un procés, que aquest procés contindrà aquesta llei de transitorietat jurídica, que contindrà aquesta hisenda pròpia, aquesta hisenda catalana, que ha de garantir el cobrament dels impostos, que ha de fer possible tota la resta. Aquesta seguretat social, de la qual sovint se'n parla poc, però que en canvi és importantíssima, doncs el que ha d'explicar aquesta declaració inicial és que anem a fer tot això. De fet, ho expliquem cada dia. La portaran al Tribunal Constitucional i ja s'ha acabat la declaració. Clar, és que el Tribunal Constitucional és evident que sempre dirà que el que vulgui el Partit Popular i el PSOE, perquè són el Partit Popular i el PSOE els que nomenen els membres del Tribunal Constitucional. Per tant, no hi ha cap sorpresa en que el Tribunal Constitucional digui allò que el PP i el PSOE volen que digui. És més, si el president del Tribunal Constitucional és militant del PP, doncs què vol que diguin? Precisament per això, o entre moltes altres raons per això, volem la independència. Perquè, esclar, perquè no volem que la voluntat dels ciutadans de Catalunya estigui permanentment sotmesa a les decisions d'un òrgan col·legiat nomenat per uns partits polítics que explícitament estan en contra de la voluntat dels ciutadans de Catalunya. Quants diputats al Parlament de Catalunya tindran el PP i el PSOE sumats? Quants diputats tindran? Això és representatiu, segurament menys del que voldríem, deixem-ho aquí. Aquesta suma és representativa de la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya? No, és evident que no. I en canvi condicionen i sotmeten la voluntat dels ciutadans de Catalunya que no els voten a través d'un òrgan que nomenen ells amb persones que són militants dels seus propis partits i que tenen com a objectiu impedir que els ciutadans de Catalunya decideixin, perquè quan els ciutadans de Catalunya decideixen, resulta que decideixen no confiar en aquests dos partits. Doncs, escolti, precisament per això, entre moltes altres raons, volem la independència, perquè volem deixar d'estar sotmesos a les decisions arbitràries i injustes d'uns partits polítics que no compten amb el suport dels ciutadans de Catalunya. Partits polítics que compten amb el suport dels ciutadans de Catalunya, abans ha dit majoritari. Com s'ha d'entendre una victòria del sí en aquest referèndum d'eleccions que plantegen Junts pel Sí i la CUP? De quants diputats estem parlant i de quants vots? Quants més millor, però en tot cas com a qualsevol altre lloc del món. Unes eleccions al Parlament es guanyen amb diputats. Doncs, escolti, si aquest criteri és vàlid en el Congrés dels Estats Units i és vàlid en la Cambra dels Comuns britànica i és vàlid en el Parlament del Japó i és vàlid en el Parlament de Nova Zelanda, doncs també és vàlid en el cas del Parlament de Catalunya. És vàlid per governar, però és vàlid per fer la independència? Ben segur que sí, perquè és evident que la independència és una decisió que prendrà un Parlament legítimament votat pels seus ciutadans. És que així ha sigut en molts casos i en molts llocs, i en tot cas, el contrari també continuaria sent cert. És a dir, un Parlament on hi hagués una majoria no independentista continuaria mantenint Catalunya dins d'un estat en el qual és evident que ni nosaltres hi volem ser, ni aquest estat no ens tracta mai com a iguals, diguem-ne, no? Quin motiu hi hauria perquè la meitat dels diputats menys un imposessin la seva voluntat a la meitat dels diputats més un? No tindria cap sentit. Per tant, si vostè em diu
Però quina majoria seria millor? Doncs quanta més millor, és evident, quanta més millor, però en tot cas les majories parlamentàries es dibuixen amb diputats i es dissenyen amb diputats. Eduard Fernández, de la CUP, parlava aquest cap de setmana no hi ha només d'un 51% dels vots, sinó d'un 55% dels vots per tenir la força necessària per poder tirar endavant tots aquests projectes que, a més, des de la CUP ja diuen que implicarà el trencament de la legislació espanyola. És a dir, quants més vots, millor. Ara, si vostè em pregunta... Quins són els mínims, per això? Jo ja li he contestat clarament. El mínim és la majoria del Parlament de Catalunya. Nosaltres, que som un partit independentista de tota la vida i que tota la vida ens hem sotmès a la voluntat dels ciutadans de Catalunya, que no ha sigut majoritàriament independentista, malgrat que nosaltres ho érem, i nosaltres sempre hem acceptat el resultat, que és el que li demanem a tothom, que accepti els resultats de la mateixa manera que els hem acceptat nosaltres. Si nosaltres hem sigut respectuosos amb les majories parlamentàries i amb les decisions que aquestes majories parlamentàries prenien quan nosaltres no guanyàvem, doncs és evident que el que esperem és que tots els altres siguin respectuosos quan les majories siguin com a nosaltres ens agradaria. I les majories parlamentàries, insisteixo, es dibuixen amb diputats. Ara, si vostè em diu, i no seria millor, a més, tenir el 60% dels vots? Sí, i el 70, i el 70, i el 80, i el 80, però escolti, les majories parlamentàries són les que són, i nosaltres, si depèn de nosaltres, i en allò que a nosaltres ens pertoqui, en aquest cas Esquerra Republicana, és evident que serem conseqüents amb el mandat democràtic, i el mandat democràtic és un mandat parlamentari. No som nosaltres qui no han volgut fer un referèndum de debò. Oi que no? Oi que ho hem intentat, i en particular l'Esquerra Republicana ho ha intentat, fer un referèndum de debò, i oi que ho hem intentat la majoria, la probable majoria parlamentària que tindrem el 27 de setembre, doncs si nosaltres no hem impedit, al contrari, el que no pot ser és que ens sotmetin constantment a més i més constriccions que, a més, no s'ajusten en els mandats internacionals. Posem-nos en l'escenari contrari, és a dir, la suma d'Esquerra Republicana, Convergència, les entitats sobiranistes no arriben als 68 diputats necessaris per tenir la majoria absoluta al Parlament de Catalunya. I encara un altre escenari, que ni sumant la CUP s'arriba a aquesta quantitat. Què faran? Doncs, si es donés aquesta circumstància, que nosaltres estem convençuts que no es donarà, si es donés aquesta circumstància, haurem de respectar el resultat. És que hem de fer, no? L'hem respectat sempre. Però en un escenari en què, previsiblement, si es donés aquest escenari, tampoc seria possible un govern alternatiu per la diversitat dels partits que estan pel no, si entenem com a plebiscitaris aquestes eleccions, què és el que es pot fer? Vostès estan plantejant unes eleccions que ens porten a un Parlament pràcticament de transició, amb una durada màxima de 18 mesos. Es compliria aquest escenari? Es quedarien 4 anys? Aquesta pregunta és una pregunta que es podria fer en qualsevol elecció de qualsevol Parlament del món. És a dir, què passaria si no hi ha cap majoria viable en un Parlament? Doncs, escolti, ja ho veurem si hi és o no hi és. Si vostè em diu, però és que vostès perden, i a més, no només perden, sinó que fan 0 diputats, doncs què farem? Doncs respectar el resultat. Ara, jo amb el mateix convenciment li dic, farem tot el possible per guanyar, estem convençuts que podem guanyar, estem convençuts que és la millor oportunitat que hem tingut mai per guanyar, per tant l'aprofitarem a fons, i el que nosaltres demanem, i amb això em sembla que hi tenim tot el dret, és que tothom respecti el resultat, si en el cas que nosaltres guanyem, igual que nosaltres hem respectat sempre. Clar, si es produeix un escenari en què no hi ha cap majoria possible, escolti, ja el gestionarem quan arribi aquest escenari, però en tot cas ja em sembla que la realitat està molt, molt, molt allunyada d'això. Fixi's una cosa, jo no sento que se'ls hi pregunti als candidats dels grans partits espanyols què passarà si quan hi hagin les eleccions espanyoles no hi ha cap majoria possible, no? No ho sento. Ara comencen a preguntar-ho amb l'establiment de nous partits. Imagini's que Esquerra Republicana es presentés a les eleccions espanyoles, imagini-s'ho, i fa 40 diputats, que és molt imaginar, tant com la imaginació que vostè em demanava per imaginar que no hi haurà una majoria de cap manera en el Parlament de Catalunya. I els partits polítics espanyols què faran si no hi ha cap majoria viable? Doncs escolti, ja ho veurem. En tot cas, nosaltres estem convençuts que hi serà, que hi haurà una majoria, que hi haurà una majoria clara, que hi haurà una majoria viable, i el nostre compromís està en gestionar aquesta majoria. Li he demanat fer un exercici de traslladar-nos cap al futur 2 mesos, veure l'endemà del 27S. Fem ara l'exercici contrari, anem un mes endarrere. Com apareix el nom de Raül Romeva a la travessa d'aquesta candidatura de Junts pel Sí? El proposa vostè?
És que és irrellevant si el proposo jo o no. No ho sé, és igual si el vaig proposar jo o el va proposar qui sigui. En tot cas, amb en Raül Vostès Romeva... havien treballat bé amb Raül Romeva i Ramon Tremosa a la seva legislatura com a eurodiputat. Efectivament, sí, sí. I això que estem intentant, ja ho hem intentat a Europa, sí? I ho hem intentat a Europa amb el Raül Romeva i amb altres diputats, i també amb en Ramon Tremosa, etc. I ja ho hem intentat a l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, també. I ja ho hem intentat, i per tant, ho vam intentar quan estàvem a la universitat i quan érem estudiants universitaris, també. Per tant, en la nostra vida, o almenys, ara deixi-m'ho explicar així, en la meva vida, jo aquest intent, aquesta fórmula, aquesta voluntat, l'hem treballada moltes vegades. L'hem entrenada moltes vegades. L'hem entrenada quan érem estudiants universitaris, quan érem professors a la universitat i no ens dedicàvem a la política. L'hem entrenada en el Parlament Europeu, l'hem entrenada en alguns ajuntaments, singularment a Sant Vicenç dels Horts. I ara la posem a prova en el Parlament de Catalunya. I jo estic segur que aquesta prova la superarem i la superarem de forma molt clara. I que tot aquest entrenament, i que tot aquest esforç, i que tota aquesta voluntat doncs, servirà perquè ara obtinguem un gran resultat. I recordo perfectament quan no teníem vocació política, alguns de nosaltres no la teníem, i estàvem a la universitat i fèiem de professors i la nostra vida semblava encarrilada en l'àmbit acadèmic i al mateix temps ens conjuràvem, ens dèiem els uns als altres, hem de fer tot el possible, d'acord, no tenim vocació política, d'acord, estem a la universitat, d'acord, som professors, d'acord, però hem de fer tot el possible perquè el nostre país se'n surti i perquè se'n surti construint aquestes majories, que hi ha moltes maneres de construir-les, aquestes majories que són imprescindibles. I això és el que estem fent, tenir una vida dedicada a fer possible la independència del nostre país, una vida dedicada a garantir la justícia en el nostre país, una vida dedicada a que la gent visqui millor. Doncs, escolti, estem en un moment de la nostra vida, alguns dirien, no?, en el millor moment de la nostra vida, doncs tot aquest entrenament, tot aquest esforç, tota aquesta voluntat, doncs la posem una vegada més al servei del nostre país. Però de tots els que són, decideixen posar Raül Romeva, ex-Iniciativa per Catalunya, com a número 1 per intentar frenar el creixement de Podemos, de Catalunya sí que es pot? Nosaltres no volem frenar el creixement de ningú. Nosaltres el que volem és fer-ho el millor possible. I ens sembla que el Raül és un candidat extraordinari, brutal, per moltes raons, perquè té experiència molt clara en el Parlament Europeu. Ha estat 10 anys en el Parlament Europeu, es movia pel Parlament Europeu com si fos casa seva, respectat per tothom, estimat per tothom, una persona que té una capacitat de generar consensos al seu voltant extraordinària i com s'ha demostrat en aquests dies des que se sap que serà el cap de llista. Per tant, ho fem perquè és molt bo. Ho fem perquè és molt bo. Si és tan bo, per què no ha de ser ell el president de la Generalitat? En aquest país hi ha molta gent molt preparada, i segur que en Raül és un d'ells, i hi ha molts d'altres que estan molt preparats. I en tot cas el que farem és dedicarem els propers 12 mesos, els propers 14 mesos, a fer la independència del nostre país. I si no ho haguéssim fet així, la legislatura probablement hauria aguantat encara 12 o 14 mesos. Per tant, era millor intentar-ho? Doncs sí, òbviament era millor intentar-ho. I per tant, aquí estem intentant acumular la millor qualitat humana possible. I fora d'aquesta candidatura n'hi ha molta, afortunadament, per aquest país. I n'hi ha molta que està fora, i és més, n'hi ha molta que està fora i que no té com a prioritat la independència de Catalunya, però que, en canvi, segur que acceptarà el resultat democràtic del 27 de setembre. I, per tant, si hi ha una majoria independentista, que hi serà, l'acceptaran. I voldran participar de la definició del nou estat que estarem construint. Doncs tota aquesta gent, que ara no té com a prioritat la independència, però que és demòcrata i acceptarà el resultat, a tota aquesta gent la volem al nostre costat per construir aquest país que hem de construir. Perquè és evident que la independència de Catalunya en ella mateixa no resol els problemes que tenim plantejats, sinó que és una eina per tenir l'oportunitat per resoldre aquests problemes. I el país l'haurem d'aixecar. I haurem d'aixecar l'economia, els serveis socials, I per fer això necessitarem quanta més gent millor i quan més gent preparada millor i quanta més implicació i més compromís millor. La seva opció és quanta més gent millor, però Artur Mas president.
Sí, Artur Mas president. Si l'inhabilita, una possibilitat que podria ser en les setmanes, si no prèvies, posteriors al 27S, qui seria president? Vostè o Raül Romeva? Som independentistes. Anem a fer la independència. Vostè creu que a mi o a qualsevol militant d'Esquerra Republicana o a qualsevol ens aturarà una decisió d'una institució espanyola que el que vol és impedir la independència? Si nosaltres estem fent la independència, és que fem la independència, entre altres coses, per deixar d'estar sotmesos a decisions arbitràries d'unes institucions que estan clarament condicionades per uns interessos polítics d'uns partits molt concrets, que són el PSOE i el PP. Per tant, escolti, vostè creu que nosaltres, si algú diu que inhabiliten a no sé qui... Però no és no sé qui, és el president de la Generalitat, és el seu candidat a ser-ho la pròxima legislatura. És que per això volem... Això ho hem d'haver parlat. Per això volem la independència, per deixar d'estar sotmesos a aquest tipus de decisions. Imagini's que jo sóc independentista... És que no tindria cap sentit. Jo, independentista, de tota la vida, que estic fent la independència, deixaré de fer-la perquè hi haurà qui sigui que diu que ara m'inhabiliten. Jo deixaré de fer-ho. No, si precisament fem la independència per no estar sotmesos a aquest tipus de decisions arbitràries. Per tant, és evident que nosaltres ni ens rendirem, ni abandonarem, ni ens cansarem, ni ens resignarem. No. Escolti, que prenguin les decisions que vulguin prendre. Que vulguin prendre. I nosaltres farem tot el que puguem. I la diferència és important, perquè és evident que ells tenen moltes més eines. L'Estat té moltes eines. I, per tant, farà segurament el que vulgui fer. Doncs que ho faci. I nosaltres el que hem de fer és fer tan bé com sigui possible allò que puguem fer. I allò que podem fer és molt. Perquè allò que podem fer és construir una majoria que ens porti a la independència i construir independència de Catalunya. I això és el que hem de fer. I no ens aturarem perquè hi hagi una declaració, un president d'un tribunal constitucional que és militant del PP que ens digui que no ho podem fer. És que no tindria cap sentit. Què ha passat aquest mes de juliol perquè Oriol Junqueras, Esquerra Republicana, que proposava 3 llistes, fins a 3 llistes independentistes, estigui d'acord finalment en anar en una llista conjunta amb Convergència i les entitats sobiranistes? Primera reflexió. Quan es va arribar a un acord sobre la pregunta pel 9 de novembre, en aquell acord del 12 de desembre del 2013, un acord ja famós, diguem-ne, jo vaig dir, escolta, aquesta no és la meva pregunta. No és la pregunta que jo preferia, perquè jo volia una pregunta sobre la independència de Catalunya, ja està. Però, oi que el que feia possible que hi hagués una pregunta era que hi hagués un acord? Doncs, a partir d'aquell moment, aquella proposta, aquell acord, era el millor acord. Era el millor acord. No era el que nosaltres volíem, però era el millor. I jo fins i tot vaig arribar a dir, no és el que volíem, però és millor, perquè l'ha fet possible. D'acord, doncs aquí estem igual. El que feia possible que hi haguessin unes eleccions el 27 de setembre, que fossin unes eleccions decisives i que portessin a la independència de Catalunya, allò que garantia que això fos així era que hi hagués aquest acord. És a dir, si no hi havia aquest acord, no hi havia eleccions el 27 de setembre. Jo el que dic és, el que garantia que passarà tot això que nosaltres volem que passi és que hi hagi aquest acord. Doncs aquí està l'acord. I, per tant, aquest és el millor acord possible. I aquesta és la nostra opció. I aquesta és la nostra oportunitat. I amb aquesta oportunitat nosaltres anem a intentar garantir un futur millor per tots els nostres ciutadans. Doncs a totes, i sense cap dubte. I això és el que hem fet sempre. I, a més, això va acompanyat d'alguns acords que fins ara no estaven garantits. Sí, l'acceleració del procés. Que el procés no té per què durar 18 mesos, si en pot durar 8 o 9. Doncs, escolti, si en pot durar 8 o 9, no allarguem innecessàriament, no dilatem innecessàriament allò que no cal ser dilatat. Bueno, és una part important. I de la mateixa manera que el contingut social d'aquesta proposta, perquè necessitem construir una majoria i necessitem solidificar una majoria independentista, i la podem solidificar en la mesura que convencem a molts dels nostres ciutadans que fem tot això precisament perquè els nostres ciutadans visquin millor, explicat en paraules d'en Raül Romeva, té una credibilitat extraordinària. Doncs anem a aprofitar això. I això és el que hem guanyat, doncs això és el que tenim, doncs entre el que hem guanyat i el que tenim, que és molt, doncs a guanyar, és que si hem dedicat, aquells que som independentistes de tota la vida, i hem dedicat la vida a arribar a aquesta oportunitat, no? Tot és que sempre que hem fet qualsevol cosa, ho hem fet també pensant en que algun dia Catalunya seria un país independent que podria decidir el seu futur i podria prendre decisions en tots els àmbits de la seva vida.
Doncs aquesta és l'oportunitat per la qual hem treballat durant tant de temps i que abans que nosaltres ha treballat tanta gent i que tanta gent ha somiat i que tanta gent ha vist frustrar-se. I ara, en canvi, la tenim més a prop que mai. La tenim aquí a tocar. Doncs aquesta és la nostra. És la nostra perquè és la de tots, perquè és la de tothom, perquè és la de molts que abans que nosaltres ho han intentat i molta d'aquella gent va fer tot el que estava al seu abast i tot el que estava al seu abast no li permetia guanyar, però li permetia resistir. Doncs què van fer? Resistir. I per què van resistir? Per donar-nos a nosaltres, a qui sigui, en aquesta generació, l'oportunitat de guanyar. I què hem de fer nosaltres? Honrar a tota aquella gent amb la victòria. I les generacions que vindran al darrere i que viuran en un país que serà millor i en un país que serà responsable de les seves pròpies decisions, què esperen de nosaltres? Que ho intentem tot, que anem a totes, com deia en Raül Romeva, doncs a totes, perquè nosaltres volem mirar, jo vull mirar als ulls dels meus fills i dels meus nets algun dia i dir, escolta, vam fer tot el que vam poder i com que vam fer tot el que vam poder, ho vam aconseguir. Jo vull poder explicar això. I com que ho vull explicar, ho farem, guanyarem, precisament per això guanyarem. Amb tota aquesta explicació, amb el sentiment que explica, parla dels seus nets, ha parlat de tota la seva biografia i la de tanta gent, amb tot això no podia dir que no a la proposta d'Artur Mas de llista única. Nosaltres podíem, el que havíem de fer era garantir que aquesta fos una proposta viable, una proposta guanyadora, i jo crec que ho hem garantit. És a dir, una proposta en què el cap de llista és algú de la vàlua d'en Raül Romeva, o de tanta altra gent, o d'altres caps de llista d'altres circumscripcions. Una candidatura en la qual hem aconseguit garantir que si això tot plegat es pot resoldre en 8-9 mesos, es resoldrà en 8-9 mesos, no cal 18. Una proposta en la qual garantim un contingut social que per nosaltres és imprescindible. No és un luxe, no és un afegit, no és un quelcom de més, sinó que és imprescindible, perquè forma part de la nostra essència, perquè forma part de les necessitats quotidianes dels nostres ciutadans. Doncs, si l'acord garanteix tot això, doncs aquest és el nostre acord. I en tot cas, insisteixo, aquest és l'acord que tenim, aquest és l'acord que feia viable i que garantia aquestes eleccions, aquest era l'acord que garantia l'oportunitat de fer la independència de Catalunya en els propers 8, 9, 10 mesos? Doncs aquest és el nostre acord, aquesta és la nostra voluntat, sempre ho ha sigut, sempre. Van arribar a veure perillar les eleccions del 27 de setembre? En tot cas, hi haurà eleccions el 27 de setembre i aquesta és l'oportunitat que hem d'aprofitar. Jo em sembla que el que hem de fer Cròniques periodístiques situen ara fa un mes que vostè va entrar al despatx del president Mas al Parlament de Catalunya després d'haver-li fet la proposta de llista conjunta amb les condicions que vostè mateix explicava i finalment va dir sí, fins i tot davant la sorpresa del mateix president. Van així? Les cròniques periodístiques mereixen tot el nostre respecte, però entendrà que no ens dediquem a comentar les cròniques periodístiques. És important perquè vostè ha defensat una postura en el passat i ara en proposa una altra amb tots els arguments que estava explicant. Per tant, té interès saber en quin punt canvia i decideix formar part d'aquesta candidatura conjunta. En aquest punt que li explico, que li he explicat fins ara, uns candidats que garanteixen un determinat missatge, un missatge explicat d'una determinada manera, un full de ruta, un programa concret, una concreció sobre com es fa la independència, en terminis temporals, però també en continguts, etc. Aquesta llei de transitorietat jurídica, tants d'altres que hem explicat fins ara, diguem-ne. I es fia que Artur Mas seguirà fil per randa d'aquest programa? Jo em confio en el poble de Catalunya i confio en la voluntat del poble de Catalunya. I estic segur que aquesta voluntat serà prou ferma i serà prou sostinguda en el temps com per assolir tots els objectius. Fins ara ha estat així, no? Fins ara hem posat el nostre futur, com no pot ser d'altra manera, en mans dels nostres ciutadans, en mans de tots nosaltres. Doncs, escolti, jo amb qui confio és amb la gent i és evident que al mateix temps també amb tots aquells que compartim objectius doncs ens tenim respecte institucional, especialment pel president, evidentment, però a més... I amb la CUP?
la CUP, que ara ja no estarà liderada al Parlament per David Fernández, sinó per Antonio Baños? Si jo li acabo d'explicar que tot el nostre respecte, consideració i estima per tots aquells que compartim objectius i que, a més, la nostra mà està estesa en aquells que ara no tenen com a prioritat la independència, però que respectaran la voluntat democràtica dels ciutadans i que, per tant, respectaran que Catalunya és un país independent i que voldran participar en aquest país, imagini's per la CUP, que sí que ho vol, clar que sí. Però li sap greu que no hagin aconseguit sumar-los també a la seva candidatura? No, a mi no em sap greu res. Jo el que vull és que això surti bé. Jo el que vull és tenir la millor relació possible amb tota aquesta gent, perquè sé que aquesta gent és imprescindible per fer tot allò que volem fer. I per una raó que és molt més important, que és que jo me'ls estimo. Per tant, no és que ho fem per una qüestió de necessitat, que també. No és que ho fem per una qüestió d'utilitat, que també, sinó que ho fem perquè jo m'estimo aquella gent que comparteix amb nosaltres objectius tan rellevants com aquests. Clar, és que és literal, és que són els meus amics, són els meus companys, són els meus veïns, amb ells he compartit hores i dies i mesos i anys de la nostra vida, hem compartit lectures i xerrades i opinions i projectes de tota mena a la universitat i en el món sindical i en el món polític. Me'ls estimo, clar. Avui s'acaba una legislatura amb el decret de convocatòria d'unes noves eleccions. Demà el president Artur Mas farà balanç d'aquesta legislatura i avui ens toca que ens en faci també vostè. Vostè és aquí en qualitat de cap de l'oposició al Parlament, però cap partit com el seu ha donat suport a més lleis transcendentals d'aquesta legislatura que Esquerra Republicana. Li podem dir realment cap de l'oposició? És que hi ha moltes maneres d'exercir l'oposició, afortunadament. I en molts casos l'oposició s'ha exercit en molts llocs del món de forma molt frontal respecte al govern de torn i en molts casos s'ha exercit amb molta voluntat de col·laboració. I això de qui depèn? Doncs depèn de qui està a l'oposició i depèn també del govern, sens dubte. I nosaltres què hem fet? Doncs nosaltres som la segona força al Parlament de Catalunya, així ho van decidir els ciutadans de Catalunya, no ho vaig decidir ni jo, ni vostè, ni cap espectador en concret. Ho van decidir el conjunt dels ciutadans de Catalunya i nosaltres havíem de decidir com exercíem aquesta funció. I la vam intentar exercir extenent la mà en el govern per intentar arribar a bons acords. I és evident que hi ha moltes distàncies amb aquest govern, moltes. És evident que aquesta candidatura que plantegem té moltes diferències internes, moltes, i el mèrit està en que, malgrat aquestes diferències, som capaços d'anar-nos entenent, perquè si no hi haguessin diferències no tindria cap mèrit que ens entenguéssim. Per tant, hi ha diferències respecte a aquest govern, hi ha diferències respecte a Convergència i Unió, o respecte a Convergència, moltes. En l'àmbit educatiu, sanitari, en l'àmbit laboral, en les lleis de reforma laboral que Convergència va aprovar amb el PP i tantes altres, amb els impostos sobre el joc, etc. Ara, què hem fet nosaltres? Què ha fet en aquest cas Esquerra Republicana? Doncs en un context molt difícil, en un context gairebé d'inviabilitat dels pressupostos públics, per la migradesa del total d'aquest pressupost, que no la decideix ni el Parlament de Catalunya, ni el Govern de Catalunya, ni els ciutadans de Catalunya, sinó el govern espanyol. Davant d'això, el que ha fet, davant d'aquesta situació tan difícil, és garantir que tinguéssim els percentatges dedicats a prestacions socials més alts de la història del nostre país. Per tant, del que hi havia, hem intentat fer-ho el millor possible. I jo crec que ho hem aconseguit. Però aquest és un discurs de govern, és a dir, venir al final de la legislatura i dir ho hem fet tan bé com hem pogut, no és precisament un discurs de cap de l'oposició. Vostès han parlat, durant aquests anys han parlat amb metges, han parlat amb sindicats de mestres. Tot el que els hi han explicat, vostès ara creuen que es pot vehicular amb una candidatura al costat de Convergència de l'actual govern? Nosaltres estem convençuts que sí, que es pot fer, perquè aquesta és una legislatura de transició per fer la independència de Catalunya i, amb les eines de l'estat independent, poder fer tot allò que nosaltres voldríem fer i que ens diferencia de Convergència. Sí, certament. I escolti, aquest és un discurs de govern. Doncs, si és un discurs de govern, doncs senyal de que estem preparats per governar. I si és un discurs de responsabilitat, doncs senyal de que som responsables. I si és un discurs de dir la veritat, i la veritat és que els pressupostos són
un desastre, però que dintre del desastre que són els millors possibles, doncs, escolti, nosaltres estem aquí per intentar dir la veritat. I jo faig sempre, els pressupostos resolen les necessitats dels ciutadans de Catalunya? No. Ara, són la millor distribució possible atès el total pressupostari? Sí. I per què no hi ha més total pressupostari? No perquè els ciutadans de Catalunya no ho facin amb els seus impostos, no ho paguin amb els seus impostos, sinó perquè l'Estat ens ho impedeix. I això passa a través del sostre de dèficit, i passa a través de l'incompliment de les clàusules estatutàries, i passa a través de l'incompliment de bona part de la legislació del mateix estat espanyol, etc. Per tant, escolti, per això, entre altres coses, volem la independència. I se'ns pot retreure moltes coses, i a mi em sembla molt bé que ens les retreguin, però per moltes que ens en retreguin, nosaltres no deixarem de fer allò que ens sembla que és millor pels ciutadans de Catalunya. No sóc jo qui els hi retrec en qualsevol cas, sinó que són partits que se situen a l'esquerra i que utilitzen precisament ara mateix en contra d'Esquerra Republicana arguments com hem sentit per part del PSC o com hem sentit, per exemple, per part de Catalunya Sí que es pot. Bueno, m'ha semblat incompatible quan ha dit Esquerra i PSC. El Partit dels Socialistes de Catalunya, en qualsevol cas, se situa a l'esquerra. El que va aprovar una reforma exprés amb el PP de la Constitució espanyola, que resulta que no es pot reformar mai i, en canvi, la reformen en 24 hores per adaptar-la als criteris que els imposen algú des de fora. El mateix partit que va aprovar la primera reforma laboral, per cert, al costat de Convergència. En tot cas, ells tenen coses a retreure'ls a vostès, però vostès també. No. Nosaltres el que fem és tenim una realitat i en aquesta realitat intentem administrar-la de la millor manera possible. I com que administrar-la de la millor manera possible és clarament insuficient per resoldre els problemes dels nostres ciutadans, el que fem és intentar canviar aquesta realitat. I què hi ha més canviador? Què hi ha més democràticament revolucionari que crear un nou estat? Perquè en el marc de l'actual estat és evident que no es canviarà res. No es canviarà res. L'estat espanyol no canviarà les seves maneres de fer. L'estat espanyol no canviarà les seves actituds. El governi qui el governi. Per tant, escolti, quina és l'única oportunitat que tenim de canviar aquesta realitat? Doncs la que nosaltres expressem. No hi ha cap d'altra. No hi ha cap moviment popular més intens, percentualment més mobilitzat, més dinàmic que el que hi ha a Catalunya. Això no passa a cap altre lloc d'Europa. I la crisi és molt dura i és molt complicada en molts llocs del món. Però digui'm vostè on hi ha els nivells de mobilització popular que hi ha a Catalunya en algun altre indret d'Europa. És que, insisteixo, si algú m'explica que hi ha una opció més transformadora que aquesta, que ens ho expliqui. Vostè sap que en aquestes eleccions específicament n'hi ha una d'opció que es presenta com a molt transformadora també, que és la de Catalunya Sí que es pot. S'ha presentat a les municipals. I que té tot el nostre respecte i tota la meva simpatia personal i amb molts d'ells, escolti, la meva estima, del tot. Ara, també és evident que, des del meu punt de vista, és evident, que per molt bé que els hi vagin al conjunt de l'estat espanyol, no podran canviar les inèrcies de l'estat espanyol. No les podran canviar. Ni podran transformar, ni podran canviar, ni podran gestionar un endeutament ingestionable. Ni aconseguiran canviar la inèrcia d'uns poders fàctics que dominen l'estat des de fa segles. No ho canviaran. Això ja ho vam viure en d'altres moments, quan el PSOE va guanyar les eleccions de l'octubre del 82 i el canvi era possible. I d'aquell canvi què en va quedar? I també ho vam viure quan va semblar que no se'n sortiran. I com deia el primer ministre grec, Alexis Tsipras, molt simbòlic d'alguns d'aquests moviments, en el moment de guanyar les eleccions, com deia ara fa pocs dies, quan acceptava un acord molt dur i molt difícil, deia els temps de crisi no són temps d'ideologies. Escolti, jo estic segur que els temps de crisi són molt difícils. Estic segur que els temps de crisi són temps d'ideologies. Però també estic convençut que les ideologies, per poder transformar la realitat, s'han de sustentar en aquesta mateixa realitat i en l'equilibri de forces que hi ha realment en una societat i en una economia. I nosaltres som qui més podem expressar aquesta voluntat de transformació. I això ho resoldrà, és a dir, això ens donarà eines suficients per defensar-nos davant d'injustícies que es produeixen en l'àmbit internacional? No. No ens les donarà. Però
tindrem les eines d'un estat, que són molt més del que tenim ara. Ens permetrà participar en les decisions que es prenen en la Unió Europea des del Consell de Ministres? Sí. Ens permetrà participar-hi amb més representació des del Parlament Europeu? Sí. Ens permetrà tenir representants en el Banc Central Europeu? Sí. I en el Tribunal de Justícia Europeu? Sí. I això és molt més del que tenim ara? Sí. I, per tant, ho hem de desaprofitar? No. I ningú ens convencerà de que hem de renunciar a totes aquestes eines que són imprescindibles per fer precisament allò que molts d'aquests que vostè deia diuen que volen fer. Un altre partit que vol transformar Espanya, en aquest cas parlem de Ciutadans, des d'un altre punt de vista ideològic, no Podemos. Albert Rivera, avui al matí, deia que les eleccions que vol convocar, que ha convocat de fet ara ja Artur Mas, són un exercici d'amnèsia per no parlar dels casos de corrupció de Convergència. Vostès se senten còmodes compartint candidatura amb un partit que té casos de corrupció als tribunals? No, una altra aclaració, diguem-ne. No m'agrada comentar les declaracions d'un altre, diguem-ne, i per tant intento no fer-ho mai, i avui no trencaré aquesta norma, diguem-ne. En tot cas, és evident que la corrupció no ens agrada gens, i la prova de que no ens agrada gens és que nosaltres no en tenim cap cas. Ja està. Per tant, no ens agrada gens. Hem de fer tot el possible per combatre-la, tot. Necessitem eines per combatre-les, moltes. Hi ha molta més corrupció a la nostra societat de la que voldríem, molta. Està molt generalitzada, molt. Hi ha alguns partits que en particular... Sí, és veritat, alguns la tenen. Ara, jo espero que se'ns jutgi per allò del qual nosaltres som responsables. I nosaltres, almenys de moment, i estic convençut que continuarà sent així, aquestes situacions no les tenim. És a dir, el deute d'Esquerra Republicana és irrisori comparat amb el de pràcticament qualsevol altra formació política. Per què és irrisori? Doncs, escolti, perquè nosaltres hem intentat ser molt responsables amb la gestió dels recursos, perquè sabem que si no ets molt responsable amb la gestió dels recursos, acabes no podent gestionar com vols la confiança que et fan els ciutadans. I nosaltres només tenim un deute, que és amb els ciutadans de Catalunya. I nosaltres només ens endeutem amb unes persones, que són els ciutadans de Catalunya. I això és el que continuarem fent. I a nosaltres els únics que ens poden dir el que hem de fer i el que no hem de fer i el que hauríem de fer són els ciutadans, ningú més. I espero que la nostra actitud i la nostra força i la nostra voluntat sigui suficient com per garantir també en això un país molt millor. Vostè està apel·lant contínuament als ciutadans de Catalunya. Quan li pregunto qüestions sobre la legalitat espanyola, continua apel·lant als ciutadans de Catalunya. El principi democràtic és el que permet transformar la realitat i canviar i generar noves realitats legals. Però com vostè sap, perquè no és una novetat que li digui jo ara, hi ha molta gent que creu que aquest principi democràtic no s'ha d'aplicar en exclusiva a Catalunya, sinó que és un principi que està compartit amb la resta de persones d'Espanya i que, per tant, no saltar-se les normes, per utilitzar una de les expressions que més s'han fet servir, però quan Noruega volia ser independent de Suècia, van votar els noruecs, no els suecs. I quan Islàndia volia ser independent de Dinamarca, van votar els islandesos, no els danesos. I quan Irlanda volia ser independent del Regne Unit, van votar els irlandesos, no els britànics. I ara resulta que allò que és vàlid per tot el món no és vàlid per Catalunya? És una mica estrany. I quan algú va haver de decidir sobre la independència de Lituània, van ser els lituans, no els ciutadans soviètics ni russos. I quan algú va haver de decidir sobre la independència dels Estats Units, van acabar sent els representants del poble dels Estats Units, no el rei de l'imperi britànic, no? La gran majoria dels exemples que ens està donant per això són projectes d'independència reeixits, però a la vegada amb una transició molt dura. Vostès estan oferint ara mateix una independència en molts casos. Vostè ha parlat ara d'alguns països després de la caiguda del mur de Berlín, en alguns casos fins i tot amb morts. Vostès estan oferint un projecte d'independència, en aquest sentit, indolor, molt més fàcil. Els votants que vulguin seguir les seves indicacions se'n poden fiar en aquest sentit? Del tot. Vostè creu que els noruecs ara farien marxa enrere i voldrien tornar a formar part del regne de Suècia? I vostè creu que a Noruega la renda per càpita no és
força elevada, per dir-ho així. Tenen petroli, també. Tenen petroli, clar, i nosaltres tenim altres virtuts, diguem-ne, que no són el petroli, perquè si no, no estaríem aquí, ni hauríem resistit tot el que hem resistit, ni hauríem fet la revolució industrial com la vam fer, etc. I la nostra economia és una de les economies més obertes del món. I resulta que el 26 o el 27% del nostre PIB són exportacions. I resulta que l'11% del nostre PIB és turisme estranger que ve al nostre país. I resulta que tot això, sumat amb la inversió estrangera, representa més del 40% del nostre PIB. No està gens malament, diguem-ne, Per no tenir petroli no està gens malament. Per tant, escolti, total confiança en que els ciutadans de Catalunya tenen capacitat per fer que això surti bé. Si amb totes les traves que ens han trobat i que ens han posat, tot i així som on som, què podrem fer quan ens alliberem d'aquestes traves que secularment ens han posat a sobre? Doncs, escolti, tota la confiança. I en tot cas, serem nosaltres els responsables, tots els ciutadans de Catalunya, els responsables de les decisions que prendran. I, per tant, seran els ciutadans de Catalunya qui podran canviar aquestes decisions quan creguin que no són bones. Mentre que ara, encara que tots els ciutadans de Catalunya es posessin d'acord que el govern del PP no ho fa bé, tots els nostres vots sumats són insuficients per canviar el govern del PP. És una pena, que la voluntat de tots els ciutadans de Catalunya, unànime, resulta que no és suficient per canviar un govern que no ens agrada. És una mica trist. I molt preocupant, Per tant, canviem-ho. Oriol Junqueras, gràcies per ser aquesta nit a TV3. Moltes gràcies. Acabem d'aquesta manera, doncs, l'entrevista al cap de l'oposició que preveu la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i que avui ha estat lligada necessàriament a la convocatòria de les eleccions anticipades del 27 de setembre. Han estat 50 minuts en emissió simultània per TV3 i Catalunya Ràdio. Gràcies, com sempre, per la seva confiança. Ens veiem demà al Telenotícies i bona nit.